en ple període preelectoral. Malgrat de Mar ha començat a canviar l'aspecte d'alguns dels carrers més malmesos del municipi. En concret, es tracta d'una campanya de millora del paviment. Els treballs s'han iniciat aquest dimarts i s'ha previst que finalitzin durant la primera quinzena del pròxim mes de maig. En total, es millorarà el paviment de 19 carrers. El cost d'aquesta campanya de pavimentació és d'uns 115.000 euros.